Hola, anem a cuinar un all cremat. Ingredients: congre, que és un peix de cardura, alls, tomàquet, patata, aigua o brou, sal i pebre. Primer pas, posarem força oli a la cassola i fregirem els alls amb pell i tot. Important que ens quedi ben torradets, però que no se'ns cremin, ja que si no el plat amargaria. Ben torradets, retirarem del foc i amb el mateix oli de torrar afegirem el tomàquet. Afegim les patates tallades a dau i afegim l'aigua. Aquests alls que hem torrat prèviament els pelarem i els picarem amb la mà de morter. Afegirem una mica d'aigua de la cocció per diluir bé aquests allets. I tot seguit, el peixet. Deixarem coure fins que la patata estigui completament tova. Una vegada transcorregut uns 20 minuts de cocció, ja tenim el plat finalitzat. Boníssim.